L'altre dia vam estar al Pallars Sobirà, a la muntanya de Buseu. Vam visitar un canyet, un espai on es deixen restes d'animals perquè s'alimentin els necròfags. Animals carronyaires com els voltors. Sabíeu que és l'únic lloc d'Europa on conviuen els 4 grans necròfags europeus? El voltor comú, el voltor negre, el trencalòs i l'aufrag. El Buseu Project vol demostrar que protegir la natura pot ser beneficiós per la gent i també pot generar ingressos. Quan van posar a menjar, va aparèixer tot un exèrcit de voltors. Més tard va arribar el voltor negre, caminant entre els altres com si fos el rei. Després, l'aufrag, petit però decidit, es movia amb tota la xuleria. I al final, quan ja no quedava carn, va aparèixer el trencalòs, especialitzat en menjar-se els ossos. Va ser molt especial poder viure una experiència com aquesta en plena natura. Moments així són cada cop més escassos i, per desgràcia, per la majoria de gent passen desapercebuts. Moltes gràcies, molta salut i fins ara.